pasillan de casitos? Vale. Jolín, no hi ha. Anem a comprar? Sí. Bon dia. Bon dia. Quina bona pinta. Què voleu, noia? Voldríem la casitos. Ara us ho poso. Si la balança no funciona, com us pesos la casita? Quants de casitos creieu que hi ha dins del pot? Deixa'm pensar una mica. No sé, 210. Vale, i tu? 320? Hola. Hola. Podries dir-nos quants de casitos creus que hi ha dins del pot? 343. Gràcies. Adeu, a reveure. Adéu. 100. 150. Gràcies a les persones que hem preguntat, ens ha donat una aproximació de 212 la casitos. I si la casito val 0,02 cèntims? Doncs 212 la casitos per 0,02 cèntims són 4 en 24, sisplau. Gràcies. Adéu. Adéu.